El Carnestoltes ha tornat a ser un èxit a l'Ella. Centenars de nens i nenes s'han disfressat i han participat de la festa que s'ha celebrat diumenge 11 de febrer a la plaça de l'Ajuntament. Amb disfresses de tota mena, des de personatges cinematogràfics fins a aparells de la vida quotidiana, els infants s'han animat a gaudir d'una de les cites més esperades de l'any. Molt divertida, eh? Molta música i molt de ballarucar. Disfressar-me i... Bueno, passar el rato amb els meus amics i amigues. Pues hem ballat i hem cremat el Carnestoltes. Perquè m'agrada molt disfressar-me de gats. No sabia de què disfressar-me i vaig estar mirant les disfresses i vaig trobar aquesta disfressa i em va agradar. Perquè des dels 12 anys vaig veure la pel·lícula This Is It de Michael Jackson i em va agradar. La jornada ha començat amb una cercavila de la mà dels timbalers del Most. Tot seguit ha estat el torn del Farsa Farsans, un espectacle participatiu que ha combinat el joc i les danses. Trepitja fort, que aquestes cames més amunt d'això s'acaben. Anem a fer un ball romàntic, un estat a l'altre, i jo per aquest... Ho esteu fent molt bé. Unes! Així que us heu de posar una mica més de jupidets. La festa de Carnestoltes ha acabat amb la cremada del rei dels Pocasoltes. Oh, sí, pero sabe mucho mal, pero... Fa, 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 fa.